Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, patrocina l'Orache. L'Orache ja amb el nostre company Jordi Pallà. Bona nit de nou. Bona nit, Sílvia. Què ens espera el cap de setmana? El cap de setmana, bueno, espera una miqueta de tot, perquè tindrem sol, però també pas de núvols, vents de ponent, i això ja sabem que vol dir ben poques pluges. Avui ha sigut un dia de transició, un dia de trànsit entre el vent de gregal, que aquesta setmana s'ha portat núvols, precipitacions a les terres del sud de València, del nord d'Alacant, i el ponent que vindrà el cap de setmana. De fet, este migdia ja en les comarques centrals i del nord ha començat a notar-se aquest vent de ponent, mentre que al sud encara començàvem el dia amb el cel en boires, en núvols i amb vent de gregal, això sí, prou més fluix, que ha fet que la mar estiguera més tranquil·la. Comencem fent un repàs fotogràfic encara a eixos núvols des de la zona de Dénia d'este matí. El cel ben carregat, no tenim constància de precipitacions, pot ser que ha caigut algun ruixat al llarg de la nit, però molt poc important. A Bocairen també dia boirós, des de primera hora han anat trencant-se les boires al llarg del matí, ho veig en esta imatge del riu Clariano. De les pluges dels últims dies a Bocairen han caigut vora 64 litres per metre quadrat. Conforme desplacem cap al nord, el cel estava més ras, com mostra esta imatge de Nàquera, esta altra de Borriana, i ahir podem veure el fred intens que hem tingut ja en zones de l'interior de la Comunitat Valenciana, amb gelades que avui han sigut prou generals. De fet, les temperatures mínimes es mostren com les temperatures han baixat per tot arreu, només en zones del punteta de la cau de la nau, en zones de la Marina, temperatures mínimes que no han baixat de 10 graus en tota la nit. A bona part de les comarques d'Alacant, de València i de litoral de Castelló, temperatures més baixes que els últims dies, al voltant de 4 graus a Benicarló i a Castelló, 7 a València, a Cullera, 6 al Cira, 7 hem tingut a Ontinyent, 9 a Oliva, 5 al Coll, 6 graus de temperatura mínima han registrat a Novelda, 8 a Oriola, 9 hem tingut a Torrevieja i 7 a la ciutat d'Alacant. Temperatures tocant 0 graus al Pinós, a l'interior d'Alacant, 2 hem tingut a Villena, d'ahir passem als 3 de Fontanars, 1 grau positiu hem tingut a la zona de Cofrentes, al voltant de 2 graus a Xiva, a Nàquera, a Xelva han tingut 1 grau de temperatura mínima, i a partir d'ahir temperatures pràcticament negatives a totes les zones de l'interior de València i de Castelló, destacant els 5 graus per davall de 0 que hem tingut esta passada matinada al Toro, 4 graus negatius a Utiel, 3 a Demuz, també a la zona de Vilafranca, o 1 grau per davall de 0 que hem tingut a Fredes, a la tinença de Benifassà. El cap de setmana, amb l'entrada de vents de ponent, pujaran les temperatures, les mínimes de la pròxima nit, i les màximes demà potser quedaran com les d'avui o pujaran les zones de litoral fruit del vent de ponent. Un recorregut per la Comunitat Valenciana a través de les nostres finestres es mostra com al Cira este matí, per fi, el cel lliure de núvols, una temperatura mínima de 8 graus i la màxima que ha pogut pujar fins als 17 graus. A última hora del dia començaran a entrar núvols. I les serres de la Marina, des de Benidorm, la temperatura mínima de 10 graus, la màxima de 15-16 graus, depèn de la zona, un dia amb apenes presència d'alguns núvols, perquè també, cap al sud de la Comunitat Valenciana, els núvols han acabat trencant-se. A les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem com els núvols encara eren abundants a tota la zona del nord d'Àfrica, aquesta entrada encara de vents de gregal que afectava el sud de la Comunitat Valenciana, el sud-est de la península Ibèrica, però hem de fixar-nos sobretot en aquesta franja de núvols que ha entrat pel nord-oest de la península, ja ha deixat les primeres precipitacions, avança lentament, sembla que fins esta nit els núvols no arribaran a la Comunitat Valenciana i és la franja que ha de portar algunes precipitacions demà de matí. En l'ampliació, en el canal visible, l'hora, al voltant de les 10:30 del matí, comprovem, sobretot destacar, la presència de la neu a la zona dels Pirineus. Hem tingut algunes boires a la zona d'Aragó, en algun punt de Catalunya i a l'interior de la Comunitat Valenciana. Ahí tenim aquests vents de gregal encara aportant nuvolositat al sud-est de la península i en alguns punts de la Comunitat Valenciana, nuvolositat que ha anat trencant-se i per la part del ponent de la península, el front de núvols que deixa pràcticament des de Portugal fins a la zona del País Basc el cel ennuvolat amb precipitacions. Un front de núvols que portarà també una baixada de temperatures significativa. De fet, la previsió per al cap de setmana i l'esquema per demà dissabte es mostra. L'anticicló situat al ponent de la península Ibèrica, de moment tendirà a retirar-se fins i tot lentament cap a la zona endins de l'Atlàntic, deixant pas a les borrasques, les pertorbacions que aniran des del nord d'Europa, despenjant-se cap a la zona centre d'Europa, cap a la zona d'Itàlia, això vol dir que tindrem un envasador d'una massa d'aire una miqueta més freda. Baixaran un poc les temperatures i tindrem vents de mestral. La pertorbació portarà una miqueta de vents del nord cap al nord de la península, amb precipitacions,
Així, a la Comunitat Valenciana, aquesta és la línia d'instabilitat, aquesta és la franja de núvols que demà ens creuarà de nord cap al sud portant pluges. Això sí, seran pluges de caràcter dèbil, però amb la baixada de temperatures fins i tot podrem veure una miqueta de neu a les zones de muntanya. A la península Ibèrica, destacar el pas d'eixe front de núvols que deixarà precipitacions des del ponent cap a llevant. Una cota de neu que començarà al voltant de 1.000 metres i que a partir de la vesprada podrà quedar al voltant de 700-800 metres. Alternança de núvols i clars al centre de la península amb precipitacions de caràcter de mel dèbil i demà tindrem el pas d'eixe front de núvols que deixarà precipitacions a la Comunitat Valenciana durant el matí, però ja de vesprada acabarà imposant-se el sol. Temperatures a la Comunitat Valenciana al voltant de 16-17 graus al litoral mediterrani, 12 graus de màxima demà a Madrid, al voltant de 11 a Bilbao, també algun ruixat a l'arxipèlag Balear amb temperatures 6 de mínima a Palma de Mallorca, 14 de temperatura màxima. Esta pròxima nit a la Comunitat Valenciana notarem com comencen a pujar les temperatures fruit dels vents de ponent. En principi seran fluixos com a molt moderats al llarg de la nit i matinada. I ja, a última hora de la matinada, primera hora de demà, alguns ruixats que començaran a afectar les comarques del nord i de l'interior de la comunitat. La mar quedarà més tranquil·la després del temporal que hem tingut durant tota la setmana a la meitat sud, fruit de l'entrada de vents de ponent, que deixarà la mar més tranquil·la, especialment junt a la costa. Encara continuarà alterada fora de la protecció de la costa. Demà dissabte, des de bon matí fins a migdia, primera hora de vesprada, tindrem aquest front de núvols que creuarà la comunitat de nord cap al sud. Ahí tenen la cota de neu al voltant de 1.000 metres. Esporàdicament podria baixar a 900-800 metres, però només en les zones del nord de la comunitat. Més probables les pluges a les comarques de l'interior, on els núvols seran més compactes, les pluges més dèbils, més aïllades, més disperses, més inconexes cap al centre i cap al sud, perquè conforme avança el front, els núvols aniran trencant-se, aniran perdent activitat. El vent de mestral de ponent, les temperatures nocturnes fins i tot podien pujar, però les diurnes esperem que baixin, especialment en les zones del nord i de l'interior, i podien mantenir sense canvis o pujant en zones de litoral on es manifestarà el vent de mestral i de ponent. De vesprada, algun ruixat esporàdic, dèbil, i la gota de neu mantenir-se al voltant de 900-1.000 metres. De cara a diumenge, la situació meteorològica ve marcada encara per la presència de l'anticicló, que continua anant-se en cavadís de l'Atlàntic, haurà passat per complet eixe front de núvols i es quedarà un dia assolellat, però això sí, ben fresquet a primera hora del dia amb l'entrada de vents de mestral. Un dia de sol, i sembla que de cara a dilluns, ara ho comentarem en la previsió, tindrem vents de ponent. La pròxima setmana vindrà marcada pels vents de ponent i de mestral. Amb aquestes condicions, després demà de lluny, diumenge, volem dir, tindrem com a molt a primera hora del dia, fins a migdia, a primera de la vesprada, possibilitat només d'algun ruixat de caràcter dèbil molt puntual, una cota de neu al voltant de 1.000 metres. El vent de mestral bufant amb força a començar la jornada, ratxes de 70, 80, 90 km per hora cap al nord de Castelló, també ratxes moderades al centre i sud de la comunitat, la mar alterada fora de la protecció de la costa. Aquestes situacions de vents de mestral deixen la mar molt tranquil·la junt a la costa, a excepció de punts de la Safor o de la Marina, i es queda molt agitada fora de la protecció de la costa. A partir de migdia de diumenge, pugen les temperatures, en calma una miqueta el vent i tenim sol a tota la comunitat. La pròxima setmana, dilluns, comencem amb temperatures més altes. Continuem parlant de vent de ponent, per tant, no podem parlar de precipitacions, un vent de ponent no massa forts, sobretot a la zona central de la comunitat, al Golf de València i a les zones de litoral, les temperatures podien pujar fins als 20 graus. Dimarts, l'entrada de vent de mestral, gira mestral, baixen les temperatures, especialment a les zones del nord i de l'interior, i tant dimarts com dimecres poden tindre algun ruixat. La cota de neu prou elevada, al voltant de 1.200 metres dimarts, 1.400 metres dimecres, vents de mestral o de ponent, que sembla que dimecres farien pujar un poc les temperatures. I este cap de setmana, encara, per exemple, a la població de Pego, continuen celebrant-se els carnestoltes. Veig en la previsió per este cap de setmana, podem dir que poden estar tranquils, perquè demà dissabte començarà el dia amb núvols, possibilitat d'algun ruixat, vents de ponent, de vesprada, el vent girarà a mestral, baixaran poc les temperatures, estaran al voltant de 9 graus de mínima, 16 de màxima, però escamparan els núvols i farà quedar el cel ras a partir de la nit. Diumenge un dia assolellat amb vents de mestral i un ambient, això sí, una miqueta fresquet. Veiem algunes fotografies per acabar el nostre espai, que es mostren com la mar encara està agitada en zones del sud de la comunitat, com ara Altea. Altres zones, avui s'ha vist ja més el sol, com Real, a la zona de la Ribera, l'Olleria, a la Vall d'Albaida, encara en presència de núvols este matí. I acabem una imatge de Valdelinares. Si tenen pensat anar a zones de l'interior a disfrutar de la neu, encara hi queda, perquè per les nits, sobretot, les temperatures baixes, les gelades són importants. I si volen estar informats durant el cap de setmana de les previsions de l'oratge que tindran a la seva zona, tenen la nostra pàgina web, recorden, oratgenet.com, el nostre correu, meteo@oratgenet.com, o el nostre Facebook, facebook.com/oratgenet. És tot, que passen molt bona nit. Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, ha patrocinado l'Orache.